Benvinguts al Friki Onan Càpsula 563. Ens anem a Panini i ens anem al manga. Ens anem a Atsushi Kaneko amb Evol. Evol, de què va i què és? És un manga realment molt xulo, número 1, comença la sèrie, i amb un estil bastant curiós. Té un estil que a mi em recorda més a... narrativament té les seves colors de manga, però a mi, a mi em recorda molt a l'indi americà de, Hernández o, o de, o de Lápem, de, de Bales Perdides, doncs aquest, aquest estil molt, molt clar, molt net, que també fa pensar en Magnus, de vegades, amb aquest autor italià, i que ens explica una història realment eh, xula, amb sentit de l'humor, i amb, amb terror, ciència-ficció, i molta mala llet, i una paròdia també superheroica. Pinta molt bé aquest començament, i de què va? Ja us dic, l'entrada, eh, format gran per ser un manga, i a més amb una entrada amb un disseny molt xulo de colors, eh, amb aquestes primeres pàgines de color, i després l'interior ja tot amb aquest blanc i negre, tan eh, net, eh, que bàsicament sense trames, pràcticament, eh, alguna trameta, però per lo que ens hem acostumat al manga, pràcticament sense trames, i eh, amb aquesta línia tan, tan, tan precisa. De què va i què és? el que us deia. Uh, va d'uns uh, nois que es troben, un, dos noies i un noi, coincideixen en un hospital, en un hospital psiquiàtric, on estan tancats en cel·les, que els tres han tingut un intent de suïcidi. Aquestes cel·les estan completament aïllades, no poden fer-se mal amb res, amb teoria, etc etc. Però resulta que aquests uh, tres nois tenen alguna cosa especial, tenen algun poder que els fa diferents. Al mateix temps, hi ha uns superherois que, eh, coneguts per tothom, que en teoria defensen a la humanitat. Aquests superherois, en el fons, el que defensen és l'establishment, i en aquest cas l'alcalde, i totes les seves trapisondes, trapisonderies. Eh, <laughs> uh... Un inici eh, molt divertit, amb un gir final i amb aquesta creació d'aquesta signatura, aquest ebol, que ja fa gràcia la creació d'aquest nom, que és una falta d'ortografia. Realment molt... enganxa molt i amb un grup de personatges coral que eh, ens van, van entrant i ens, vam, ens anem estimant a mida que avança la història. Ja veurem com segueix aquest eh, número dos, però d'entrada un còmic que comença molt, molt fort. Salut i a llegir còmics.